una botella de vi, una copa, se posa un pot de vi dins la copa i ja comencem a passar gust. Una vegada que encetem una botella i la posem dins la copa, aquests aromes que surten ja són una meravella. Intentarem respondre a la pregunta: quina diferència hi ha entre agricultura ecològica i agricultura convencional? I l'agricultura ecològica, el seu principal fonament és que no hi posem cap producte de síntesi. Productes de síntesi són aquells productes que són dos productes diferents, l'adjuntem i ens dona un que no existeix a la natura. Això és un producte de síntesi i nosaltres no ho podem posar. Com ho fem per això? I posem altres productes que sí que són naturals. Per exemple, sembrem aquestes faves, vesses, blat, i en aquest cas també tenim rave farratger, que cada un té la seva funció. Sobretot les faves i les vesses tenen la funció de capturar el nitrogen de l'aire i ficar-lo a les arrels. I això ja tenim un aliment natural a la terra. També hi tirem fent d'ovella, protegint les nostres branques, les nostres fulles, amb uns productes que no entren dins la planta, per això mai se detectaran dins el vi, perquè no hi ha diferència. El vi ecològic, vi no ecològic, no hi ha cap diferència, ni en l'aroma, ni en el gust, en res. Només se podria detectar la diferència si féssim una anàlisi. I aquesta anàlisi no ens diria el que hi ha en els ecològics, sinó que ens diria el que no hi ha. No hi ha restes d'herbicides, perquè no en poden tirar, no hi ha restes de productes que ficam, que entren dins la planta, que serien productes sistèmics, perquè no en tiram, no hi ha restes de compost de nitrogen, nitrits, nitrats, perquè no en tiram. Aleshores, aquesta sobretot és la diferència. I què vol que vos diga? Animam a la gent a fer agricultura ecològica. Primer, perquè funciona. Val la pena provar-ho. Si qualcú de vosaltres ho vol provar, que ho provi, sense cap problema. Funciona. Hi ha un consell que ho controla. Tenim el Consell Regulador el Consell Balear d'Agricultura Ecològica, que totes les etiquetes de qualsevol botella d'agricultura ecològica té la seva numeració, etc. I tot això ha passat per un control. Controlen les vinyes, controlen els vins, controlen el procés. Vull dir que és un segell que dona una garantia de que allò s'ha fet així com toca. Jo vos animo a que consumigueu productes ecològics, no només de beguda, sinó també de menjar. Per què? Perquè al final moltes malalties no sabem d'on venen i la veritat és que venen tal vegada de la nostra actituds que cada vegada són menys naturals. A lo millor ens hauríem de plantejar anar cap a la qüestió més natural, que seria de bo per dir que tots els vins de Mallorca són ecològics. Jo animaria que tothom li fes. Per tant, menys d'un sort i salut i fins una altra.